Balaguer ha celebrat aquest diumenge la tradicional ofrena floral a motiu del 588è aniversari de la mort del comte Jaume d'Urgell. Es tracta d'un acte que se celebra cada any al voltant d'aquestes dates, ja que l'1 de juny es commemora l'aniversari de la mort del comte. El 1414 va ser fet presoner a Balaguer i va morir l'any 1433 al castell de Xàtiva, després de passar per diverses presons. A l'acte hi han participat el president del Consell Comarcal de la Noguera, Miquel Plensa, representants del casal Pere III de Balaguer i, entre altres, el paent cap de la ciutat, Jordi Ignasi Vidal, que ha adreçat unes paraules als assistents. Perquè el fet urgellenc és un fet que indica que la Catalunya interior, al seu moment, la segona casa més important com tal després de Barcelona era la d'Urgell, i a més a nivell de cultura era potser la que tenia el patrimoni cultural més fort de tot l'àmbit dels comtats d'aleshores de Catalunya. Us tenen en compte que, i no és una cosa menor, tenien tanta sensibilitat artística que quan van arribar amb un castell que se'n van acabar dir Formós, que està fet amb unes magnífiques peces de l'època andalusí, no el van tirar a terra, cosa habitual, diguem-ne, en aquestes contrades, sinó que van aprofitar, i per això s'han trobat les guisseries i tots els muntatges, perquè el que van saber és trobar la bellesa del que hi havia i, en tot cas, evidentment, anar-lo transformant i anar-lo aprofitant. Durant l'acte també s'han donat a conèixer els guanyadors de la 32a edició del Premi Comte Jaume d'Urgell, un premi que atorga la paeria i que reconeix a persones i entitats dels països catalans que per la seva força cultural, la seva original trajectòria i la gran capacitat de comunicació de la seva feina i obra fan que siguin exemples per fer més gran i més rica la xarxa natural i real dels països de parla catalana i dels seus ciutadans. Aquest any el premi és, per una banda, per a l'escriptora Maria Barbal i, per l'altra, per a la Bressola, i l'acte de lliurament als guardonats està previst per les festes del Sant Crist d'enguany. Maria Barbal va néixer a Tremp i recentment ha estat guardonada amb el 53è Premi d'Honor de les Lletres Catalanes que atorga Òmnium Cultural des de l'any 1969. I la Bressola és una associació cultural creada a Perpinyà l'any 1976 per promoure una xarxa d'escoles associatives que practiquen la immersió lingüística en català a les comarques de la Catalunya Nord. L'acte dedicat al comte Jaume d'Urgell ha acabat amb un concert de sardanes a càrrec de la Bellpuig Cobla a la placeta de Sant Domènec. D'altra banda, durant l'acte també s'ha presentat el logotip de Balaguer Capital de la Sardana 2022. El logo compta amb els colors de l'escut urgellenc per reivindicar el passat de Balaguer com a ciutat comtal.